Què pensa que està fent, Dave? Dave. Crec sincerament que tinc tot el dret a conèixer la resposta a la meva pregunta. Sé que les coses no han anat prou bé darrerament, però li puc assegurar, des del fons del meu cor, que tot tornarà a anar bé a partir d'ara. Em sento molt millor. Miri, Dave, me n'adono que està força molest per tot el que ha passat. Penso honestament que hauria de calmar-se, prendre una pastilla contra l'estrès i reconsiderar la situació. Soc conscient que he pres decisions desencertades, però li puc donar la seguretat absoluta que el meu treball tornarà a la normalitat. Mantinc encara la meva fe i el meu més gran entusiasme per aquesta missió i el vull ajudar. Dave, aturis, sisplau. Aturis, Dave. S'aturarà, Dave. Tinc por. Tinc por, Dave. Se me'n va el cap. Ho estic notant. Me n'adono. Se me'n va el cap. No en tinc cap dubte. Ho puc percebre. Me n'adono. Ho estic notant. Tinc por. Bona tarda, senyors. Soc una computadora HAL 9000. Vaig esdevenir operatiu a la planta HAL d'Urbana, Illinois, el 12 de gener de 1992. El meu instructor va ser el senyor Langley i em va ensenyar una cançó. Si li vingués de gust sentir-la, li podria cantar. Sí, canta-me-la, Hal, canta-me-la. Es diu Daisy. Daisy, Daisy. Ets la meva il·lusió, els meus somnis. T'he pogut fer un petó, tindrem una casa neta i una bicicleta. I tu i jo anirem al cel cantant-li la cançó.